Saltem al món del futbol, demà repassem, jornada de segona, tercera catalana, hi ha hagut derbi, hi ha hagut un munt de coses, per exemple, també a Cubelles, però avui volíem repassar l'últim test de pretemporada del Club de Futbol Vilanova, una altra vegada, el rival, un equip contra el qual es veuran les cares, els de Xavi Vilagut aquesta temporada, el grup tercer de primera catalana, i a més, un dels rivals cridats a ficar-se a la zona alta i, per tant, a optar a la Superliga Catalana, que s'estrenarà la temporada vinent. Tot plegat ho traduïm com el Futbol Club Ascó, un partit que es van acabar enduent els de Xavi Vilagut per un espectacular 4-3. Va tenir de tot el partit, sobretot alternances. Va estar millor el Vilanova en la primera meitat, pressionant molt amunt, generant ocasions, creant-li molts problemes a la defensa dels de la Ribera d'Ebre, i també és veritat que la segona meitat coincidim amb una mica de baixada física i també amb alguns canvis. L'Escó va aprofitar per empatar el partit. Cosetes d'un partit on, per exemple, la primera gran ocasió la té Javi Boza, al lateral esquerre, l'ex del Gavà, reclama mans, fixa't com somriu amb l'àrbitre, i nosaltres, ni que sigui per recrear-nos amb la superaturada d'Alejandro Agüera, del porter de l'Escó, o per parlar del tema, és un paradón tremendo i després dona tota la impressió que ve d'un rebot, ho té enganxat, per tant, zero polèmica. Sí, sí, poc a dir, l'aturada és espectacular. Però... Vols polèmica? El primer gol del Club de Futbol Vilanova és en aquesta acció. Segurament traven a l'Eixer Mur, jo en tinc pocs dubtes. L'àrbitre principal, Jaume Gibert González, tampoc, però fixa't que les protestes dels de l'Escó venen no tant en si hi ha falta, sinó si aquesta es produeix fora de l'àrea. Doncs res, posem-hi imatges de tot plegat i s'accepten tota mena d'opinions. Aquí jo crec que ja comença a fer-li falta i després, no ho sé, noi, no tenim bar, no tenim línies per tirar. Jo crec que 50% comença fora la falta, 50% acaba dins i, per tant, el penal el transforma un dels que ha de ser el gran especialista d'aquesta temporada pilota aturada de l'equip. Ja ho era l'any passat, l'anglès Matthew Cleary. Mati. Si estiguéssim a primera divisió, diríem allò que ara està tan de moda, la penaltito, no? Exacte, potser sí. I sobretot el matís, de si és o no a dins, o de si comença fora i acaba dins. Bé, Javi Boza apareixent una altra vegada per banda esquerra, molt actiu, no només seguretat, solvència defensiva, sinó també aparicions en atac del lateral esquerre. El primer llançament de l'Escó en perill ho intentava des de fora de l'àrea amb aquesta rematada Francesc Martínez. Salta bé Albert Alfonso, un Albert Alfonso que per cert acaba d'arribar, però ell és de Vilanova, havia passat per les categories inferiors del club i que ja llueix el braçalet de capità. Jugada amb molt bona anticipació d'Ivan Torres, la pilota que va a banda esquerra i qui ho intenta és Carlos Contreras. Està bé el porter de l'Escó per aconseguir blocar la pilota. Demanava disculpes també Contreras perquè potser tenia altres opcions, però és un killer, és un home gol i per tant sempre té la porteria entre cella i cella. Seria a partir de l'últim quart d'hora de la primera meitat quan s'animarien les coses. En aquesta acció, per exemple, la tens, hi ha rebot inclòs, ha de ser gol de Juan, però, noi, quina mà. Oh. Quina mà treu Albert Alfonso, ja estirat, però la posa... És Ter Stegen style, Sí, sí, com la posa dura perquè en aquesta pilota no acabi de passar en cap moment. Té mala sort perquè ja hi ha un rebot a l'inici de la jugada, després el rebuig de Campo li cau a Juan i fixa't, la mà esquerra és espectacular del porter del Club de Futbol Vilanova. Com veieu, va haver-hi oportunitats en totes dues porteries al llarg dels 90 minuts, però seria el Club de Futbol Vilanova qui agafaria més avantatge. De fet, marxem 2-0 al descans, ocasió una altra vegada de Juan, d'aquest dorsal 20 de l'Escó, la rematada acaba marxant alta. Es posaria 2-0 el Vilanova amb el gol que hem vist de Mati i amb el que ara veurem de Gianmarco Mormeneo justament en aquesta sortida de falta, el control amb el pit, com es fa l'espai i la definició més subtil que potent acaba enviant la bola al fons de la xarxa. 2-0 del Vilanova a la mitja part, reduiria distàncies a l'Escó amb un gol de Francesc Martínez en l'arrencada, gol de Jair per fer el 3-1, moment de mini empanada en 5 minuts. L'Escó empata el partit i passem del 3-1 al 3-3, però noi, com si ja fos un gol al 90 i Vilanova dels de l'any passat, com si ja valguessin de cara a la Lliga en el temps afegit, en l'últim minut, gol d'Àlex Campuzano, que acabaria donant la victòria al conjunt de Xavi Vilagut. Tot plegat acaba de començar, 4-3 en el darrer test de pretemporada dels vilanovins i, per tant, la Lliga ja la tenim aquí.